Tanto que no passi ningú, eh? Tanto que no passi ningú. Quanta gent? Acaben d'arribar al teu cotxe. Ja, pareu aquí, pareu a punt de control. A veure. Llepa. Estàs una missió? Un, dos, tres. Oh! Estarem fins demà, Cabrón. Amico, ja veig alguna cosa, Jo veig molt poc tot això. Sí! Sí, gràcies a mi! Ojalá que... Mira, és que, uau! Segur que està aquí. Acaba per l'arbre, no està l'arbre. No! No, que està molt Un, dos, tres, va, per aquí. No sé com. Ara. Tu no saps que sobre la pala, no t'has tirar. Aquí. Mare de Déu, no el tenia. Sí, ja, herba. Sí, mira, ja terra. Que vols grosses ara, eh? Sí, Ah! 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 Au! Quiero ir para allá, no para allá. Tira para adelante, no, que hay aquí parado. ¿Montamos una mesa o qué? La furgoneta para adelante, que no tengo que ir para allá, que voy para allá. Tengo la cocina, tira para adelante. Puse a YouTube ostión de hombre gallo. Un de la meva classe. Em quan a l'àtic, solcar-me el cap, i estic una mica i solipet i carme de santos. Nico, has vist el de l'hòstia gorda? Quina? De la gorda aquella que és carme de nata. Li obren una... Està col·locant en una estanteria, li obren una porta ben bé terra, amb escales. La tia va tirar enrere i cada... Vagi! Això és una càmera gravant així, una càmera que està gravant, així, carme. Pot ser que sigui bé, Esperem que no caigui tota l'aigua dins. Bueno, tindrem torrada. Mi padre de Cuenca y no... Qué asco, tío. Esto me da más... Ah, tío, esto está más crudo, hijo. Está más tieso que la mojama. Ah, que llardó. Hola, Jaimito. Todavía quedan y todo, Y joder, Doña macho. Urraca. Lo apretas bien, ¿eh? Garpanta. Y Barba Azul. Ah, Loli. Stein. Y Loma. Voy. Yo contra. No, per què parla poc? Jo no t'agranya.